Hola, soc Sílvia Soto i el meu projecte ha sigut saber cuinar les receptes i poder aprendre a cuinar. Hola, em dic Eva, vaig fer el curs d'Easy Cooking i em va ajudar com desenvolupar-me a la cuina, a com poder-me organitzar i fer noves amistats i fer noves receptes d'altres països. He après a fer receptes d'altres països, que això realment m'ha agradat molt perquè han sigut receptes fàcils i els he pogut ensenyar als companys de feina i a casa. Vaig conèixer ingredients nous que no els coneixia, vaig fer nous amics i el que em va agradar més va ser el pastís de formatge.